Fa uns mesos, Foment ja va traspassar trams de diverses carreteres a l'Ajuntament de Tarragona. Ara les dues administracions estan ultimant una altra tongada. El Ministeri cedirà a l'Ajuntament els trams de la Nacional 340 de Llevant i Ponent, que ja formen part de la trama urbana, també de la Nacional 240 fins a Sant Salvador i de la T11 fins a la Rotonda de les Gavarres. Aquesta operació afecta un 15% del total de la xarxa viària de la ciutat i tindrà un cost anual de manteniment d'uns 400.000 euros per les arques municipals. L'equip de govern per assumir els trams ha posat com a condició Foment que els deixi en perfecte estat de conservació i a banda construeixi dues rotondes, una en aquesta zona de Torreforta i una altra en aquest punt negre de Cala Romana. Segons el consistori, les negociacions estan molt avançades i l'operació es podria tancar d'aquí pocs mesos. Això està molt avançat, l'única passa que ara serà el moment. Jo sé que el Ministeri estava treballant en aquest projecte de remodelació que ells el posen dintre del pressupost de manteniment i conservació i de millores, i bueno, ara serà qüestió de tornar a continuar perquè espero que el govern que es faci a Madrid sigui el mateix que hi havia fins ara. L'Ajuntament considera que aquest traspàs de carreteres és molt important per poder-les convertir en vies urbanes i afavorir la mobilitat. De fet, ja s'està treballant per convertir l'antiga carretera de València de Tarragona fins a Vilaseca i la T11 de Tarragona-Reus en vies urbanes amb voreres i carrils bici.